Sí, em sembla que ara estem en un bon moment de forma com a equip, intentar mantenir-ho, intentar seguir sumant victòries que ara mateix a l'ACB es necessiten, encara està la cosa molt apretada per intentar aconseguir els nostres objectius. I partit a casa, partit sòlid per nosaltres, important guanyar-lo amb l'afició, sempre és més fàcil, llavors important treure una altra victòria. Sí, sembla que guanyes cada jornada i no avances a la classificació. Suposo que serà un any d'aquests apretats, un any que cada victòria valdrà molt. Inclús et diria l'averaj, encara que ara estem en un moment delicat amb l'averaj, però sempre seria important també anar recuperant punts per si un cas. Sí, no tinc clar que les victòries que portin siguin un reflex de la realitat. Al final, com tu has dit, hi ha molts partits que no els treuen per detalls al final. Han competit a equips com el Barça, llavors a més, ara, amb el canvi d'entrenador, el canvi d'alguns jugadors, se'ls ha de tenir molt de respecte. Quan l'Olímpic està ple és un goig i és un goig jugar també. Nosaltres jugant a casa sempre juguem més còmodes i quan està ple a sobre és un plus d'un extra d'energia que et dona, va, vital. Sí, estarà molt xul, la veritat. Em sembla que això s'hauria de repetir més cops, poder veure els dos partits a la vegada, inclús jugar i després poder-te quedar a veure el femení, que a vegades és difícil per horaris i partits i coses nostres. Em sembla que pot ser una nit bonica.